Cambrils i Catalunya som terra de pau, d'acollida, de solidaritat. Aquí cabem tots, cambrilencs d'aquí i cambrilencs d'allà, però tots cambrilencs. Som un poble obert a tothom i a totes les maneres de pensar i de creure, i ho seguirem sent, malgrat les complicacions i les proves que el dia a dia ens han anat posant. No permitamos que el odio y los actos crueles e inhumanos de unos pocos mermen los valores, los derechos, las libertades y la convivencia de los que quieren vivir en paz. Assalamu alaikum és la salutació d'aquesta religió que diu la pau sigui amb vos. Un musulmà que estima la humanitat. La humanitat pel que hem de treballar perquè realment puguem aconseguir el respecte, la convivència, la igualtat, la justícia, la dignitat i la pau siguin els principis de les relacions humanes. Volem viure junts, volem conviure junts i volem interactuar entre nosaltres, no per separat, sinó en una societat ben cohesionada. Per tant, cap religió és ni pot ser coerció per atacar la nostra llibertat.